Dije, bueno, voy a ir a ver, ¿no? Porque hay espacios donde te puedes tú estar más tranquila. Dije, ya, voy a ir y le dije qué había para hacer, qué puedo ayudar para poder despejar-me. El polivalent parteix d'una mica un anàlisi de la situació de les persones que eren ateses a Càritas, no? Llavors la idea era passar d'una persona beneficiària, no? A una persona participant. No? És un lloc que et dona cobertura, et dona seguretat, et dona confort i a la vegada és com un punt de partida perquè puguis aixoplugar més gent, no? I puguis sortir d'aquí com segur per fer més coses. És bàsicament que la persona arriba a una necessitat i surt amb una competència o surt amb una xarxa al voltant. Partim de que és un projecte que és participatiu, llavors tenim una assemblea. Esta assemblea és un espai on totes les persones que participen en el projecte poden aportar idees de què és el que volen que passi en el projecte, però també lo evaluen el projecte, llavors és un espai que té aquesta vessant d'aportació i avaluació. I també tenim un grup motor, que el grup motor és un espai on identifiquem lideratges, li donem la possibilitat de formar-se potser, no? És com buscar aquesta possibilitat de que la gent vagi fent un creixement en el projecte. Jo tinc aquí com si diguéssim un punt d'assessorament per trobar habitatge. El que intentem doncs, és això, donar recursos, generalment marxen com animats, amb el sentit que tenen recursos per poder seguir el seu camí.